La celebració popular dels 50 anys del Museu Dalí de Figueres ha començat a les 6 de la tarda amb el ball dels gegants Gala i Dalí. S'ha fet a la plaça de l'Ajuntament i des d'allà la comitiva s'ha desplaçat fins a les portes del museu. Allà hi ha hagut sardanes amb la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona mentre es presentava sota la cúpula el pastís commemoratiu del mig segle. Els parlaments institucionals han precedit el moment més esperat, quan s'ha esmicolat la gran mona de xocolata per a ser repartida entre els assistents, més d'un miler. La culminació de l'acte ha estat el videomapatge que s'ha projectat a la façana del Teatre Museu i a les parets de l'Església de Sant Pere. Tot un recorregut audiovisual per la història del museu. I tal com deia el pintor, on si no la meva ciutat, alta per durar més extravagant sòlid de la meva obra.